l'exposició Grau Garriga Vermells l'hem articulat l'Àlex Mitrani i jo, que som els comissaris de la mostra, juntament amb l'Ester Grau, l'hem articulat de manera en base als usos que Grau Garriga feia del color vermell. Un d'aquests usos que ens hem trobat que potser és dels més inexplorats fins ara és el que fèiem als environaments. I de fet això ens porta al muntatge que estem fent aquí al claustre del monestir de Sant Cugat. En aquest muntatge estem recuperant una peça que és vell estàndard d'aquí, que és de 1985, però a més l'estem combinant amb una altra peça que ja estava exposada a l'exposició, que és el Monument a l'Anarquia, que és del 1976. En aquest cas, és el punt d'inflexió, el punt on s'ajunten dos usos diferents dels vermells i que ens permet explicar també d'una manera, diguem-ne, expandida l'exposició que tenim a Cal Quitèria. Ens permet unir el vermell polític, que és el vermell que trobem al Monument a l'Anarquia, però també vell estàndard d'aquí, un estàndard és una bandera política. I de fet, l'ús que també en fa Grau Garriga d'aquest punt de reivindicar l'ús de la bandera, també és molt interessant poder-lo veure en aquest muntatge. Per altra banda, es troba el cas curiós, que ens permet experimentar amb un muntatge en una reconfiguració de les peces de Grau Garriga. És una reinterpretació que molt amablement fem gràcies a l'Ester Grau, que, com que porta tota la vida treballant amb l'obra del seu pare i amb el seu pare, ens ha permès també interpretar de maneres diferents i configurar també de maneres diferents aquestes peces. Aquesta instal·lació, aquest muntatge, que són aquests quatre tapissos grans, Grau Garriga els va fer l'any 85 i els va exposar per primera vegada aquí, en el claustre de Sant Cugat, el mateix any, l'any 85. Estaven distribuïts les peces d'una altra manera, el muntatge era diferent perquè estaven al passadís del claustre i, a més, ell hi havia afegit doncs, altres elements, no? Fustes, barres de ferro, va fer un muntatge molt en el seu estil. No? Després va ser exposat a França l'any següent, a Châteauroux, a la Vall de Cordelier, i també el muntatge era completament diferent, tot i que eren les mateixes peces, les quatre aquestes, però el muntatge era completament diferent a com havia estat aquí a Sant Cugat. També hi va afegir altres elements, no?, que formaven part del que ell anomenava environaments, no? Però fins i tot bueno, les obres, si, en les fotos t'hi has de fixar bé perquè d'entrada sembla com si fossin unes altres. No? I finalment, bueno, l'any 89 el va instal·lar a la Gare de l'Est a París d'una manera completament bueno, molt diferent perquè feia com unes jaimes els tapissos, no? Estaven com penjats com un de sostre a l'estació i en aquella ocasió no hi va afegir res, o sigui, estava només les quatre peces. I després ja no es va exhibir mai més aquest conjunt. No? El muntatge que hem fet és diferent també a les tres altres ocasions en què s'havia exhibit. Vam fer reunions, vam venir aquí, ens vam mirar i bueno, finalment doncs, vam projectar una instal·lació. Entre mig de tot això, un dia jo revisant unes filmacions de documentals antics de Grau Garriga, vaig veure que jo ja ho sabia, però me'n recordava que havia instal·lat la peça Monument a l'Anarquia aquí al claustre també, no? En una ocasió, crec que era l'any 79, 80 o així. I aleshores, doncs, esclar, aquesta peça estava a Cal Quitèria, a l'exposició Grau Garriga Vermells, havia estat triada per exhibir-se allà. I clar, vaig començar a pensar que, bueno, que seria una ocasió perfecta per posar-ho tot aquí, no? I a més mostrar-la d'una altra manera. És una peça que ell l'havia mostrat de maneres molt diferents, aquesta de Monument a l'Anarquia. A nivell tècnic també sempre és una mica una sorpresa, no? Com podrem resoldre les coses. D'entrada doncs, s'havia de preveure com, bueno, a banda de com col·locaríem les obres, amb quina forma les faríem, no? Perquè aquestes obres, com hem dit, doncs van tenir formes diferents en les tres vegades que van estar exhibides, no? Una d'elles totalment planes, però les altres dues els hi va donar unes formes molt diferents una vegada i l'altra. No? Llavors, mirant fotos i tal, vam veure quines podien adaptar-se més a aquest espai, no? A quins formats podien anar més bé partint del que ell havia fet. No?
Però clar, això requereix doncs, unes, o sigui, uns llocs on penjar, crear unes tensions, afegir unes barres segons com perquè adopti aquella forma, i tot això són coses que també les hem hagut d'anar preveient a partir, doncs, per exemple, doncs, de la maqueta, no? Per donar-los la forma i veure si podríem fer-ho, o a partir de pensar recursos tècnics per resoldre aquestes qüestions que igualment, finalment, fins que no es pengen, no s'acaba de veure del tot cert, no? I de buscar solucions in situ, no? Després també el tema de la llum, no? Són obres que tenen transparències, que es veu l'ordit, no? I que no estan, hi ha parts que no estan teixides, no? Llavors això valia molt la pena rescatar-ho i fer coincidir aquests ordits amb punts d'interès de llum, no? L'interès de transparència entre les obres, entre elles, no? I bé, això també doncs, és una cosa que la vaig estar pensant de com fer-ho i que ens sembla que, bueno, que ens en podem sortir bé, no? Però novament, fins que no estigui la cosa, doncs, les peces pròpiament penjades, segurament s'hauran de fer molts retocs sobre la marxa per resoldre aquestes qüestions. Però bé, bueno, preveure que hi hauran qüestions d'aquestes que seran importants ja és el punt de partida.